explica'm un conte. La Lluïsa vol ser princesa, de Doris Dörrie i Julia Caergel. Ring! L'alarma del despertador. A les 7 del matí, la Lluïsa està dormint amb la seva manteta i a fora fa un fred que pela. La mare va despertar la Lluïsa. Vinga, Lluïsa, va, ratolinet meu, desperta't. Jo no sóc el teu ratolinet ni res. Vinga, va, cargolinet, que no sóc el teu ratolinet ni cargolinet. Va, Lluïsa, desperta't, sisplau, que farem tard a l'escola i jo a treballar. Però si jo ja estic a l'escola dibuixant amb tèmpera. Mama, com se sap si un està despert o està dormint? La mare de la Lluïsa fa un somriure d'orella a orella i després li fa un petó al front i li diu: vinga, va, aixeca't, vesteix-te i vine a esmorzar. Però, passada mitja hora, a 7:15, quan la mare de la Lluïsa ja està vestida i està acabant-se el cafè amb llet, arriba a la cuina en pijama la Lluïsa, porta el coixí a la mà, el deixa al terra, s'estira i la mare de la Lluïsa diu: però si fa mitja hora que t'he avisat. Vinga, Lluïsa, que demà t'hi igual. Vinga, va, vés a vestir-te ara mateix. Que jo no vull anar al col·le. Vinga, Lluïsa, Vinga, va, per favor. Que no penso anar al col·le. Vinga, Lluïsa, prou, a vestir-te ara mateix. Doncs quina roba m'he de posar, Ai, Lluïsa, en el lloc de sempre, damunt del tamboret de sempre, hi trobaràs la faldilla blava i el jersei vermell. A mi no m'agrada la faldilla blava ni el jersei vermell. A veure, però no em vas dir que era la teva roba preferida la setmana passada? La setmana passada, aquesta setmana ja no. Va, Lluïsa, per favor, mira, vés ara mateix a vestir-te. No vull discutir més, Vinga, ja! La Lluïsa, molt enfadada, s'aixeca, agafa el coixí i se'n va cap a l'habitació. Quan arriba a l'habitació i obre la porta, sabeu què hi troba en el lloc de sempre, damunt del tamboret de sempre? La faldilla blava i el jersei vermell. Però al costat hi troba un vestit de princesa i decideix posar-se el vestit. I quan s'està posant el vestit de princesa, la seva mare diu: Lluïsa, que t'estàs vestint? Sí, mami, sí! I just quan acaba de vestir-se, de posar-se el vestit de princesa, la mare entra a l'habitació i quan la veu vestida de princesa diu: Lluïsa, però què fas vestida així? Però què té la faldilla blava i el jersei vermell, que no t'agraden? Ai, mami, que la faldilla blava és massa blava. I el jersei vermell? Massa vermell? Jo vull anar vestida de princesa, mama. Mira, Lluïsa, no pots anar vestida així pel món. Que sí, que no. Mira, encara no és carnaval i fa molt fred. No pots anar així. Que no fa fred, que sí, que no, que sí, que no, que sí, que no. Surt a fora, al balcó, a veure si fa fred o no fa fred. La Lluïsa surt al balcó i a fora està nevant. Però la Lluïsa diu: Mama, tu somies que neva, però fa un sol, quina calor que tinc. Lluïsa, per favor, vinga, entra dintre i fes un punt i a part. La Lluïsa fa un punt i a part a la neu i entra a casa. Què? Sigues sincera. Fa fred o no fa fred? Que no fa fred, mama! Mira, Lluïsa, mira, fa 3 quarts d'hora que t'he avisat. Saps què et dic? Que n'estic farta.
Sempre igual, home. Que si la faldilla, que si el jersei, que si no sé què, que si de princesa. Mira, prou, me'n vaig a treballar i et quedes aquí a casa sola. Peta, mama. M'havies dit que no em deixaries sola mai i ara te'n vas. Ostres, Lluïsa, és que al final faràs que m'agafi un atac de ràbia i tot. A veure, mama, com t'agafa un atac de ràbia? La mare de Lluïsa es posa amb els braços així, la mira molt fixament i la Lluïsa li diu: mira, mama, encara que et posis així, jo vull anar vestida de princesa. Què? Diu la mare. Mira, saps què et dic? Ves vestida de princesa, però ara mateix, si us plau, a rentar-te les dents. Oh! Espera! Espera? Sí, espera! I la Lluïsa se'n va corrents a buscar una corona de princesa i se la posa. I ara sí, vestida de princesa, amb la corona de princesa, se'n va a rentar-se les dents. I quan s'està rentant les dents, mira a la seva mare i li diu: mami, per què tu sempre vas vestida amb aquests colors així tan foscos, gris, marró, negre? Mama, per què no poses aquell vestit vermell amb coses daurades tan bonic? Home, Lluïsa, perquè aquest vestit és un vestit de nit. Ah, i si és de nit no te'l pots posar al matí o a la tarda, mami? Poder, sí que pots, però és que, mama, amb aquell vestit estàs preciosa. La mare de Lluïsa, que s'estava pentinant, deixa de pentinar-se i se'n va fins a la seva habitació. Obre el seu armari i agafa el vestit vermell amb coses daurades i se'l posa. Mama, estàs preciosa, mami! Però espera! Espera? Sí. La Lluïsa se'n va fins a la seva habitació i agafa una corona antiga i li posa a la mama i li diu: ara sí, mami, ets una autèntica princesa. I les dues, vestides de princeses amb les seves corones de princeses, surten al carrer. La primera persona que es troben és la Rosa, aquella veïna del segona, tan xafardera i tan antipàtica, que quan les veu els hi diu: oi, bon dia, per què feu vestides així si no és carnaval? Però a l'autobús, el Manel, aquell noi que sempre està tristot, quan les veu, fa un gran somriure i els hi diu: bon dia, princeses! I a la feina, la Mariona, la companya de feina de la mare de la Lluïsa, li diu: oh, que bonica que vens avui a treballar. I a l'escola, tots els nens i totes les nenes li pregunten a la Lluïsa: t'ha sigut difícil? T'ha sigut difícil venir vestida de princesa? I la Lluïsa els hi diu: què va? Ha sigut superfàcil. Sí, fins i tot avui la meva mama volia anar vestida de princesa. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.